Els pastissers ja porten força temps enfeinats en preparar les mones més cridaneres i divertides. El seu secret és incloure les figures d'alguns personatges de sèries i pel·lícules infantils molt conegudes, com ara la Blancaneus i els 100 nans, les Tres Bessones o la família dels Simpson. Altres clàssics són l'escut del Barça o els jugadors dels equips preferits, com el tan admirat Leo Messi. De la Kitty, que en queden poquíssimes, i què més? I llavors el Caillou i el Pocoyo. Aquestes són els tres per nosaltres. La Kitty ja, bueno, queda res, em sembla que queda aquesta que hi ha aquí sobre i prou. Totes les mones, però, parteixen d'una base tradicional, l'ou de xocolata i el dia, dilluns de Pasqua. Algunes pastisseries asseguren que no han notat gaire el canvi de l'any passat quan a la crisi. D'altres diuen que els clients s'hi fixen més amb els preus abans de comprar i que esperen més el dia indicat per decidir-se. A veure, sí que es nota una miqueta la crisi, una miqueta bastant, val? Perquè la gent va molt a última hora. Què més? A veure, les ventes ara s'estan començant a encarregar quan l'any passat ja teníem molts més encàrrecs. I, bueno, i suposo que la gent anirà bastant tard. I es mira molt, molt el preu, cosa que l'any passat no es mirava. En general, però, és una tradició seguida per una gran majoria, independentment de les seves creences religioses, quant a la Setmana Santa.